Què tal, com estan? Benvinguts a aquest nou episodi del podcast Aigua Clara. I amb una intenció molt clara, que quan s'acabi aquesta conversa tinguem alguns elements nous per pensar, que ens haguem pogut emportar alguna cosa a casa que ens escalfi. Sobretot amb la idea de que comprendre l'actualitat ens ajudarà a viure millor. Això és el que intentarem avui, parlant a Aigua Clara, d'un concepte que sovint apareix a la nostra vida, que és el de, jo per què em llevo cada matí? Jo què estic fent? Quin propòsit tinc a la vida? Tenir un propòsit a la vida és una pregunta que jo penso, Alba, que ens hem fet tots en moments determinats i segurament amb tons diferents. No és el mateix fer-t'ho als 18 anys, quan més o menys tot és possible, o als 30, quan et sembla que ja fas tard per tot arreu. Spoiler, no fas tard, mai es fa tard. O als 40 i als 50, en què inevitablement ja comences a fer una miqueta més de balanç. Però és aquesta típica pregunta que jo crec que ens apareix d'una manera inconscient quan ens llevem o quan ens n'anem a dormir, no? De fet, ara deies, no?, que potser pot aparèixer als 18 anys. Tant de bo apareixés amb molta gent, doncs tant d'hora, perquè és cert que en moltes ocasions ens comencem a plantejar quin és el propòsit de la nostra vida, a vegades, no?, quan ja hem pres algunes decisions, però com molt bé dius, mai és tard. De fet, preguntar-te sobre el propòsit de la vida forma part de la condició humana. Això ho deia Viktor Frankl, que és un dels grans referents. Ell va escriure un llibre fantàstic, que és L'home en busca del sentit, i va ser un home, doncs, que és el pare de la logoteràpia i que és ell va viure en un camp de concentració i té una idea molt potent i que per mi és molt interessant i que sempre és important posar sobre la taula, perquè diu que la recerca, no, d'aquest propòsit, sobretot, ens ajuda en els moments més difícils, no? Ell parla de, en els moments més miserables, estar connectat amb el teu propòsit de vida t'ajuda a sortir endavant. I crec que és una idea molt important, perquè tu, com molt bé deies, el propòsit de la vida pot ser aquella motivació que ens ajuda cada dia a aixecar-nos, no? Altres parlen que és com un fil conductor que uneix allò que penses, allò que sents, allò que fas, no?, que dona una mica sentit, com un motor intern, i que va molt més enllà que tenir metes o objectius, no?, que d'alguna forma és això que diem, no?, com algo que t'impulsa. Però crec que és molt important tenir molt clar que això, no?, que fins i tot dins el patiment més gran, estar aferrat o tenir clar quin és el teu propòsit de vida o plantejar-t'ho en aquell moment és el que et pot ajudar a donar-te aquesta empenta a sortir endavant, no? Per tant, buscar un propòsit a la vida no és exactament el mateix que jo a què em vull dedicar o jo quina feina vull fer. Tot i que és una de les primeres preguntes que ens fem per definir com serem i què farem a la vida, no? Sí, de fet, en la societat en la que vivim, que estem molt enfocats, no?, també aquest sistema capitalista, molt en la productivitat, en el què faràs, com et guanyaràs la vida, posa com per davant el dir allò que et definirà en la teva professió, allò que farà que aconsegueixis, no?, ser productiu en aquesta societat, és el que una mica t'acaba definint. I el propòsit de vida va molt més enllà que això, va molt més enllà que una professió, perquè al final és el que dèiem, el que penses, el que sents, el que fas, evidentment també la teva professió, perquè quan ho pots alinear tot, és com que et sents, no?, que estàs en aquest camí, però va molt més enllà d'una professió, va molt més enllà d'un objectiu o d'una meta concreta. Però hi ha molta gent, i m'atreviria a dir que tu i jo hi estem inclosos, pels quals la seva professió dona molt sentit a la vida. Molt. És a dir, que allò que estan fent és important no només perquè serveix per pagar la hipoteca, sinó perquè, per dir-ho en un terme que s'ha fet servir molt, els realitza, no? Em sento realitzat fent aquesta feina. Sí, i és importantíssim perquè no molta gent, dissortadament, té el privilegi de dedicar-se a allò que està alineat amb el seu sentit de la vida. A vegades hi ha gent que té la sort d'estar com molt connectat 24 hores entre el que fa, amb qui viu, on viu, i tot una mica, té com aquesta amalgama que està com molt connectat. Però hi ha altra gent que al final la feina doncs potser no va tant en la línia del seu sentit de vida i al final és un instrument per poder viure, per arribar i aconseguir uns diners a final de mes. Exacte, això és el que t'anava a preguntar. Tu creus que complir una obligació és complir amb un propòsit o tenir un propòsit? Perquè la vida està plena d'obligacions. Bueno, és que clar, el propòsit al final, el concepte de l'obligació és un concepte com més social, construït i canvia en funció dels contextos culturals. Però si tu tens fills, has de portar el pa a casa, has de pagar la hipoteca, tens una parella, no sé, has anat construint unes obligacions materials o morals amb altres persones i amb tu mateix, no? Aleshores,
complir senzillament amb aquestes obligacions ja vindria a ser un propòsit? Com a propòsit, bueno, al final també depèn de cada persona, depèn de cada persona quin sigui el seu propòsit de vida. Hi ha gent que potser sí que el seu propòsit de vida és donar resposta a aquestes obligacions que ha anat assumint i d'aquesta manera això és el que l'impulsa a aixecar-se cada dia. Al final és molt difícil també des de fora decidir si és un bon propòsit o no és un bon propòsit. El que passa que això té algo que és molt més profund, té més a veure fins i tot a vegades amb la pròpia pregunta sobre l'existència humana o de la teva pròpia existència, no? De fet, hi ha molts autors que parlen sobre diferents, o tenen, no?, teories molt contraposades, però, per exemple, abans ho estàvem comentant, Mark Twain, per exemple, no?, sempre diu hi ha 2 dies molt importants de la teva vida, el dia que neixes, no?, i el dia que descobreixes per què has nascut. Llavors, aquesta pregunta... Això ho va dir Mark Twain. Sí, aquesta pregunta, no?, de per què he nascut, té més a veure amb aquesta pregunta existencial que llavors tu com construeixes la teva vida, amb la feina, amb les relacions. Jo, per mi, a vegades també, quan connectes amb el teu sentit o el teu propòsit vital, a vegades també et genera una crisi molt forta, perquè potser has anat prenent decisions, però potser no has tingut mai aquesta pregunta, no? Allò, aquesta reflexió interna, això que tu deies abans d'anar a dormir o al matí, o et passa alguna cosa que et fa plantejar-te de dir la meva vida quin sentit té? Quin és el motor que m'empeny cada dia? Em sento bé o no? La gent que està molt vinculada amb aquest sentit o aquest propòsit de vida, hi ha molts estudis molt interessants que ens expliquen que són gent que són molt més resistents a l'adversitat, per exemple, val? Per tant, tenen més estratègies, per tant, és molt interessant que tot això tu t'ho puguis treballar pensant que vindran adversitats i que, per tant, la teva caixa d'eines ja la tindràs treballadeta. Són gent que accepta molt millor les pèrdues i els canvis, tenen un millor nivell d'adaptabilitat, val? I a més també tenen més autocontrol i més perseverança, tenen més clar on volen arribar i, per tant, no? Però no només això, que tenen un millor sistema immunològic. Hi ha estudis que ens reafirmen això, que ens expliquen que redueix el risc de demència i augmenta la longevitat. Per tant, vol dir que estàs connectat amb algo molt profund, val? Que fins i tot té una repercussió amb el teu sistema, no? Allò més físic, com si diguéssim, i que, per tant, aquest impuls és com que està molt més connectat amb la vida. I a mi la idea aquesta de que estic com alineat amb allò que penso, allò que faig, allò que, no, d'alguna forma sento, crec que és una bona definició i que, a més, dona d'alguna forma significat en aquells moments més difícils, on em sento molt perdut. Si per tu és, doncs, ser un bon pare i, per tant, això és el que dona sentit a la teva vida, està bé. Està bé, no estem parlant de temes que tinguin que ser molt espirituals, però hi ha altra gent que sí, que necessita plantejar-se quin és el sentit de la seva vida, per què he nascut jo, quin objectiu tinc en aquesta vida, en quin món estic i, per tant, què puc aportar jo també al món. De quin pla formo part, no? Per exemple, i fins i tot quan acabi això, què passarà? Per molta gent, el propòsit de la vida també té a veure amb una part com més espiritual, més existencial, com en vulguis dir. Jo, quan he tingut l'oportunitat de treballar fora de les nostres contrades, del nostre país... Tu has estat a l'Índia, per exemple, a l'Índia, treballant a Llatinoamèrica, a Tailàndia, a Cambodja, sí, al Salvador, vaig estar a Cambodja. També, sí, a diferents llocs. El propòsit de vida, hi ha elements que són... He vist gent que... No? Bueno, clar, jo també vaig estar treballant per exemple, no? A la Índia acompanyant a persones a morir de totes les edats, a la casa dels moribuns, que en deien, i estaves allà acompanyant a gent als seus últims moments. Llavors, per ells tota la part, per exemple, més espiritual, l'hinduisme o altres el budisme, bueno, doncs té tota una càrrega que els ajuda a entendre al final també i a donar sentit a les seves vides. I a vegades, per molt, no? A vegades es diu, és que sembla que la gent, no? Encara que tinguin potser menys coses, no? Pel que fa, doncs, de la part més capitalista, com si diguéssim, doncs troben el seu sentit de la vida. I, per exemple, sabem que estar en contacte amb la gent, no? I tota aquesta xarxa social que tenen en països, per exemple, Llatinoamèrica, que aquí, dissortadament, sembla que l'estem perdent una mica, és una cosa que suma molt al benestar i que t'ajuda també a través dels altres, què fan els altres, a preguntar-te i què he de fer jo en aquest món, no? Què faig en aquesta vida? Ara que parles d'Àsia, els japonesos tenen una paraula per parlar d'això del sentit, que és ikigai. Sembla que hi ha un poblet a l'illa d'Okinawa
Sí. que reuneix el grup de persones centenàries més gran del planeta, no? I els han investigat tot, què mengen, com viuen, com dormen, quina és l'explicació de la seva longevitat. I hi ha un factor que ells en diuen ikigai, que vindria a ser la raó per la qual ens llevem cada dia, que és una resposta una miqueta instrumental, jo crec que és molt directa, molt despullada d'altres connotacions, però la raó per la qual ens llevem cada dia, no? I això dona lloc a una llista d'hàbits per viure millor, per fer que la vida tingui un sentit i valgui la pena viure-la, no? Des d'aquest punt de vista, es pot treballar des d'un punt de vista pràctic una manera de començar a pensar quin és el meu propòsit a la vida? És a dir, hi ha alguna fórmula que ens ajudi a arribar-hi? A veure, jo com a psicòloga, que sempre intentem aterrar les coses i donar allò, no? A vegades, doncs, recomanacions per intentar trobar, no? En aquest sentit, per exemple, això que parlem del propòsit. Tenim algunes cultures, com ara molt bé dius, doncs, la japonesa amb l'ikigai, que a més, no? Intenta conjugar, i ells en parlen d'aquesta confluència entre el que estimes, en el que ets bo, què necessita el món i pel que et poden pagar, també. Per tant, una mica de dir... Pots tornar-ho a repetir, sisplau? Jo ho tinc apuntat, per dir-ho allò. Sí. La confluència entre el que estimes... El que estimes, sí. Val? En el que ets bo, en allò que ets bo... Què ets bo? Clar, quines són les teves capacitats, les teves competències, el teu talent. Què necessita el món? En quin món estàs vivint? Per tant, què necessita el món? No és una mica presumptuós, això? Tu creus que el món necessita alguna cosa de nosaltres? Bueno, tothom pot aportar en el món. Si més ens ho creéssim, potser viuríem millor. Però està bé, Què necessita el món? Quin granet de sorra podem aportar? I allò pel que et poden pagar. Amb aquesta visió que tu dius una mica més instrumental, dir, home, ja que et vols alinear amb la teva, no? El sentit de la teva vida, doncs tant per tant que et paguin. Donat que hem de viure i hem de menjar cada dia... Això seria fantàstic. I una mica t'ajuda, no?, a fer aquesta reflexió. A part d'això, també hi ha tota la part més de l'autoobservació, que té molt a veure amb... hi ha un concepte, no?, que també parlen, a veure, ens agrada molt posar en l'àmbit de la psicologia i la psicologia positiva també, i agafem molts anglicismes, val? Però ells parlen del flow, no? Hi ha moments a la teva vida que sents que tot flueix i que passa el temps, no? Que estàs... No sé si t'ha passat. A mi, per exemple, em passa quan tinc l'oportunitat, que poc la tinc, però que quan escric, per exemple, noto que dic, ostres, han passat 3 hores i sents que estàs allà i dius, buah, és que és això. Això és el que voldria fer, no? Llavors, sentir aquest flow, aquesta cosa de dir, passa el temps, és que estàs connectat a un nivell molt profund. I això ho sents amb la sensació aquesta de, ostres, el temps passa, però també en aquesta autoobservació hi ha també com escoltar el teu cos i les teves emocions. Hi ha un moment en el que et sents com en pau i et sents com amb una sensació de dir això, no? Aquest és el lloc. No? I això també t'està donant pistes. De fet, jo crec que en moltes ocasions en la societat en la que vivim, com que no ens ensenyen gaire a preguntar-nos tot això, escoltar el nostre cos és una bestialitat el que ens arriba a dir, val? Però no és que no ens ho digués, que no sabem escoltar-lo, d'alguna forma també ens dona pistes de dir, aquest és el camí, no? I llavors, a part d'això, jo crec que hi ha un exercici que crec que per la gent que ens pugui estar veient pot ser molt interessant, que alguna vegada, no sé si t'ho he comentat, que és el mapa del propòsit. Mapa del propòsit. Endavant. Endavant amb el titular, mapa del propòsit. No, ho dic perquè a vegades quan parles d'aquests conceptes que són com més abstractes, hi ha gent que diu, sí, això està molt bé, la teoria l'entenc molt bé, però a veure, això aterra-m'ho, no? Llavors, hi ha un exercici que cadascú ha de trobar el seu camí, però que pot ser interessant, i és com fer 4 cercles. Un seria allò que t'apassiona, val? Un altre cercle seria el que saps fer, allò que dèiem, les competències, el teu talent, d'alguna manera. Aquí també hi ha el que el món necessita, veure una mica, o sigui, evidentment, el teu sentit de la vida, al final sents el que sents i està a vegades desconnectat del que necessita el món, però pots trobar, no?, aquells elements que siguin comuns i que, per tant, et puguin dibuixar de dir, ostres, tira per aquí, no? Que sé, m'agrada molt, no sé, fer no sé quin esport. Ostres, ara veig que aquest esport s'està posant molt de moda. Falten instructors d'això. Jo m'havia dedicat a una altra cosa, però potser puc encaixar, perquè per mi és molt important estar en contacte amb la natura i treballar amb amb la Caixa, al centre de Barcelona, realment m'està distorsionant a un nivell molt profund.
Doncs potser a vegades, no? Perquè és que si no, jo crec que també en un món com l'actual, on sabem que la salut mental, el benestar emocional, bueno, molta gent té moltes dolències i malestars en aquest sentit, és perquè jo crec que ens donem poc temps i la nostra societat ens ensenya poc a preguntar-nos què volem. I potser una persona pot dir que per mi essencialment és aquest camí que faig perquè vull arribar al dia que em mori a sentir que he aprofitat la vida, que he estat, no, alineada amb el que volia, no? I que m'he treballat i que tot allò que volia treballar ho he anat fent. No sé com ho veus, això, el teu propòsit de vida. Va, et contestaré al final, però és que... Sí, et contestaré al final. Sí, comprometo a contestar la pregunta. Però és que abans vull presentar a la gent que ens veu o que ens escolta el nostre convidat, perquè a Aigua Clara, com saben, sempre portem que en podríem dir un expert o una persona per parlar del tema que toquem a cada capítol d'aquest podcast. I el d'avui, que parlem del propòsit, hem pensat que seria bé que hi hagués un filòsof. I ens acompanya el doctor en filosofia per la Universitat de Barcelona i professor titular a la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals de la Universitat Ramon Llull, Ferran Sáez Mateu, que és autor d'una extensa obra d'assaig, també en el periodisme d'opinió, i sense anar més lluny, al març d'aquest any, sota els auspicis de la Universitat Autònoma de Barcelona i de l'Institut d'Estudis Catalans, es va celebrar a Barcelona un simposi acadèmic de caràcter monogràfic dedicat a l'anàlisi de la seva obra. Que això, de moment, és una cosa que em sembla que tu i a mi no ens han fet. No, i no sé si ens faran. No sé si ens faran. Professor Ferran Sáez Mateu, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Què diu la filosofia sobre tenir un propòsit a la vida? La filosofia té 2.500 anys, diguem-ne, no? La història de la filosofia, i per tant s'han dit moltes coses, no? Si comencéssim pels grecs i acabéssim al segle XXI, doncs tindríem molts programes com aquests, però per resumir-ho moltíssim, no? La primera cosa que posaria sobre la taula per entendre això és que el problema que estem plantejant no el tenen els animals. És a dir, és un problema específicament humà. O sigui, quan un gos es lleva, o un gat es lleva, o un elefant es lleva, doncs no es pregunta per què ha de fer aquell dia, ni res per l'estil. Això és un problema específicament humà. I aquesta és una primera pista important, no? La segona està relacionada amb això i amb la filosofia, és que qui s'ha dedicat, no, a esbrinar una mica què significa el fet de no poder, sinó haver de triar, és una part de la filosofia que és l'ètica, no? O sigui, l'ètica diu has de tenir un propòsit. Sí, però ho plantegen de maneres diferents, no? Per exemple, des de la perspectiva aristotèlica, el propòsit és el que en grec es diu eudaimonia, no? La felicitat, no? És una ètica que tècnicament és teleològica, que vol dir que té una direcció, no? Que va en una determinada direcció. Plató, per exemple, ho planteja com un propòsit, la cura de l'ànima, tenir cura de l'ànima, no? Les escoles filosòfiques que més es van centrar en això van ser les filosofies hel·lenístiques, entre les quals destaca l'estoïcisme, que no per casualitat, en absolut, no per casualitat, està molt de moda. Li anava a dir, ara es parla molt M'ho pot dir igual, m'ho pot dir igual, no hi ha cap problema. I per què s'ha posat tant de moda? S'ha posat tant de moda perquè no hi ha gran cosa més que triar, és a dir, això és com si ara al lineal d'un supermercat, no? Vostè va a comprar cafè i diu, a veure, que hi ha aquesta, diu, no, només hi ha aquesta marca. I ara mateix, per molta gent, aquesta és una sortida des del punt de vista conceptual que d'una altra manera els sembla o bé molt del passat, o bé molt complicat, o bé molt feixuc. No? No sé què en penses tu, Alba, però jo que havia observat això de que l'estoïcisme està molt de moda, he arribat a la conclusió, admeto que pot ser és un pensament una miqueta recargolat. No serà obra de l'economia i del poder que, a la vista de com estan anant les coses, ens estan dient no,
passar privacions i no tenir tot el que desitges, i tot això està molt bé, perquè hem de ser estoics, i en nom d'això et van clavant doncs, preus abusius, dificultat per arribar a tenir habitatge, sous baixos i fins i tot la perspectiva d'una guerra, però que és pel nostre bé. Però tu sigues estoic i ho aguantaràs tot sense problemes. En fi, no sé si és una mica conspiratiu tot això que dic. Jo aquí faria una distinció. En aquest cas, aquesta visió de l'estoïcisme és una transposició sofisticada de la resignació cristiana. És a dir, l'estoïcisme ben bé no va per aquesta... Tot i que el Tu ja ho sabies, Alba? Bueno, perquè a mi m'ha interessat, perquè jo crec que hi ha com una certa, el que deies, d'aquesta sofisticació, no? I aquesta possibilitat de vendre, no? Ara d'alguna manera, i que no és ben bé, no? Això no només és la resignació, no? Que hi ha un pòsit molt interessant també, no? Darrere els estoics. És que, mira, l'estoïcisme, que es planteja com una cosa monolítica, no? Com si fos, no sé, el marxisme o tal. L'estoïcisme és una cosa que té un recorregut de 300 anys, i per tant hi ha figures que estan molt cap enrere i altres molt endavant. Normalment, quan parlem d'estoïcisme, la majoria de les coses que es diuen són una determinada lectura de Marc Aureli, sobretot, i de Sèneca també, però sobretot de Marc Aureli. No? Però l'origen de l'estoïcisme és una física en el sentit com la física newtoniana, però una física anumèrica, no com la física moderna, en la qual queda molt clar que hi ha determinades coses que ens passen degut a la necessitat, que no poden ser d'una altra manera, no? I altres coses que ens passen perquè ens les busquem nosaltres, no? És a dir, si ara jo agafo un objecte pesant i el solto, diguem-ne, doncs caurà al terra. En aquell moment no parlen de gravetat, però nosaltres direm degut a la gravetat. Ara bé, si jo agafo aquest mateix objecte pesant i em dono cops al cap, no, i després em queixo de que m'he fet mal, doncs aquí ja no és un tema físic, sinó que físic de la física em refereixo, sinó que és un tema d'una decisió, en aquest cas, errònia, o si més no, contradictòria, perquè després no m'hauria de queixar. No? Per tant, l'origen de l'estoïcisme és una contemplació del món que distingeix entre coses que passen inexorablement, que no poden passar d'una altra manera, i per tant és absolutament absurd que ens queixem, no? I coses que sí que provoquem nosaltres i sobre les que sí que tenim un control. Llavors, l'ètica, en general, el que es basa en això, és a dir, nosaltres podem triar entre diferents coses, no? Podem triar inercialment entre aquelles coses que ens venen donades per la moral. Aquesta és la diferència entre ètica i moral, no? La moral són els costums. La moral és l'aspiració que té una societat a partir de determinats valors. La idea d'una bona persona en una societat, això és la moral, no? I per això varia a cada cultura, no? I l'ètica és una reflexió sobre la moral. És a dir, quan fins i tot a l'Evangeli, no? Es diu Jesús criticava els fariseus perquè predicaven... Això és una reflexió ètica. Per què? Perquè està parlant de la moral farisaica, no? Per tant, al final, i per això he començat parlant d'animals, no? Tot s'acaba reduint amb aquesta condició humana que fa que no ens quedi cap altre remei que triar. Un propòsit és el mateix que una missió o que el sentit de la vida? El tema del sentit, diguem-ne, són paraules majors, no? El que passa que si ho acabéssim... Aquí entraríem, jo crec que en matisos semàntics, no? Però jo crec que quan parlem del sentit, tard o d'hora, acabarem plantejant qüestions que tenen a veure amb la transcendència, no? Amb coses que estan més enllà del que veiem i el que toquem, no? En qualsevol religió o no religió, perquè hi ha formes d'espiritualitat que ni tan sols ho tenen en compte aquests temes teològics plantejats així, no? O ho podem plantejar d'una manera més immanent en relació a les coses que tenim a prop, no? I llavors sí que parlaríem de propòsit en un altre sentit. Però al final jo crec que aquestes coses acaben convergint, no?
Sí, de fet, una mica recuperant el concepte d'eudaimonia que comentaves, no? Que té molt a veure amb el buscar aquest propòsit, que és diferent d'una societat més hedonista, no? És una Sí, mica la confronta de dir, no, tu passa-t'ho bé, gaudeix, no? Sigues feliç pues això, Això és el carpe diem, amb no? els plers de la vida, però l'eudaimonia et diu una altra cosa, que té molt més a veure amb quin és el sentit, no? De la teva vida, no? Aquest més, algo molt més existencial, que com molt bé comenta, pot ser religiós, espiritual o filosòfic, no? Però que té molt més a veure amb anar cap a dins, i potser l'adonisme és més de disfrutar cap enfora, no? D'aquest temps cap aquí, vull dir, si salvem els grecs i ja venim a l'edat moderna i a l'època contemporània, hi ha hagut alguna resposta interessant sobre propòsits de vida que hagi donat algun filòsof? ha sortit un nom fonamental que no és un filòsof, és un psiquiatre, no? Psiquiatre i psicòleg, em sembla Sí, que era, no? el pare de logoteràpia, sí. El Viktor Frankl, Frankl. no? Mhm. Que jo crec que, clar, és un referent molt important per dues raons. Una, perquè en el seu cas va parlar de tot això després d'haver viscut una experiència límit, però límit, no? En un camp de concentració, no? I en aquest cas jo crec que és la persona que més ha incidit en tot això, no? I en altres escoles filosòfiques eh, no tan contemporànies, no? També hi hauria la idea kantiana del deure, no? Que diu, per què ho fas, això? Perquè s'ha de fer. Ja està. No. I per què? No, que s'acaben les preguntes. Això diu Kant. Sí, ho diu Kant, s'hauria de contextualitzar molt en això, no? Però aquesta moral del deure vol dir que hi ha coses que nosaltres, si actuem de manera que ell diu autònoma, no heterònoma. Heterònoma seria que seguíssim diguem-ne, els consells que ens poden donar altres escoles o altres persones, arribarem a la conclusió que fem això autònomament per deure. És a dir, el fet d'ajudar en una persona no és una cosa negociable, és una cosa que hem de fer. Alguns et diran, això és una transposició de la moral cristiana, etc. Bé, El proisme, etc. Sí. Perquè amb això que comentes de l'ajudar i aquest altruisme, aquesta prosocialitat, que a més sabem que genera molts beneficis a qui ho practica, hi ha llavors la confluència del que, com molt bé comentaves, de la moral, que en el nostre cas cristiana, que en moltes ocasions et toca aguantar, per exemple, en una feina, un matrimoni, on vius, que... Això com... O sigui, a nivell filosòfic, no? Podem trobar algun tipus de xupluc per a aquelles persones que decideixen trencar, no? Amb tota aquesta... Perquè senten que potser el seu propòsit de vida passa per no? Esguinçar tot allò que havien decidit en un determinat moment. És a dir, quan les qüestions de la moral, o de la suposada moral, o de la moral de l'època, les conceps com una presó o com una limitació, fins i tot de la teva llibertat de decidir què vols fer i què no vols fer. Sí. Jo crec que aquí hi va haver un canvi, una ruptura molt gran, no? Amb un concepte que està diguem-ne, a la banda de la psicologia, però que també toca la part filosòfica, no? Que és el tema de l'espontaneïtat emocional. No? Tu pots creure que la contenció és una virtut, la contenció, i l'altra creure que no, que una persona s'ha d'expressar, i fins i tot això s'està patologitzat, es diu no, perquè si no això acaba portant al càncer, diguem-ne. No, pot tenir un trauma. Pot tenir un trauma. Per tant, tu fes tot el que vulguis fer. Al començament, això, no sé si algú recorda, al començament de Lawrence d'Aràbia, al començament, quan estan en una cantina d'oficials i tal, i el Peter O'Toole, l'actor, està amb un encenedor, un llumí, cremant-se el braç. Cremant-se'l, no? I els altres se'l miren i tal, i li pregunten quin és el truc? I la resposta va per aquí, diu, que no t'importi el dolor. Que clar, aquesta resposta no és cap acudit, és una resposta molt profunda, que no t'importi el dolor, no? Llavors, clar, aquí ja no parlaríem de resignació, ja no parlaríem d'acceptació acrítica, parlaríem d'una altra cosa, I per tant tot això es pot arribar a complicar molt amb un tipus de conductes que no són hedonistes, sinó que són tot el contrari, no?
Abans l'Alba m'ha preguntat molt directament quin era el meu propòsit. Tu també hauries de contestar el teu, També. Però el meu ha estat sempre molt connectat a la meva vocació professional. I jo confesso que he tingut la sort de poder fer realitat la major part dels meus somnis professionals. També, des d'un punt de vista personal, he tingut la vida que en algun moment, sobretot de jove, vaig pensar que seria més escaient, la que em faria més feliç, i realment me n'ha fet. La de formar una família, de tenir una parella, de tenir uns fills, etc. No? I en què estic ara? Podries preguntar-te, doncs, en fer tot això el millor que sé. I aleshores, com que la vida és plena de canvis, doncs això, que als anys 80 era fer transmissions de futbol amb el Puyal a la ràdio, l'any 2025 s'ha convertit a fer un podcast amb l'Alba Alfagema, com abans va ser fer de corresponsal als Estats Units. És a dir, a cada moment adaptar aquest desig de ser, no? Tu deies abans alguna cosa que el món esperi. Jo no sé si el món espera les meves cròniques, però jo les he fet amb el desig que la gent entengués una mica millor el món en el que viu a través de la meva feina. I això, doncs, és una cosa que m'ha realitzat, per dir-ho en aquella paraula que dèiem, no? Però potser que li preguntem a un filòsof, perquè, esclar, aquí hi ha un problema, no? Un és un, però també en el teu cas, Ferran, tu ets filòsof, no? Quan has pensat sobre el teu propòsit, a quina conclusió has arribat? Quin és el teu propòsit? Jo això ho vaig deixar escrit fins i tot en un llibre, que es diu A caçar la boira. A caçar al Segrià vol dir, i a València també, vol dir perseguir, anar al darrere d'una cosa, no? Doncs quan jo tenia 4 anys, que era un nen petit, no? A la granja d'Escarp, un dia allà de boira n'hi ha sempre a l'hivern, no? Vaig sortir al carrer amb la intenció de tocar la boira, de tocar-la, no? Clar, i a mesura que caminava la boira s'anava allunyant, no? Llavors tant va ser així que vaig sortir del poble, vaig anar per la carretera en una situació realment perillosa i un senyor va tenir la gentilesa de pujar-me a la furgoneta i tornar-me a casa, no? Però quan em va agafar va dir, però què fas, no? Jo li vaig dir, a caçar la boira. I això va acabar sent, al cap de 55 anys, va acabar sent un llibre, no? Un títol d'un llibre, no? I què he fet des de llavors? Des de l'any 68, des de l'hivern del 68, a caçar la boira. Encara ho faig ara, a caçar la boira, llegint, escrivint amb els meus instruments, fent música, no? I amb la sensació de que no l'arribaré a No? No hi ha hagut algun dia que t'hagis tingut la impressió que sortia el sol o que veies el panorama més aclarit? Allò que dèiem abans, per exemple, davant d'una desgràcia o d'un moment feliç, com el naixement d'un fill, o... Sí, però això no deixa de ser també una caça a la boira, en el sentit de fer-te preguntes, no? De no arribar a solucions, diguem-ne, allò dogmàtiques, no? Això és tal cosa, tal altra, no? Jo encara gairebé dubto de coses que no són gaire rellevants. De les coses importants no hi dubto gaire, no? Però de les coses que són més o menys irrellevants, és a dir, gairebé totes, això sí que és totalment negociable, no? I tu, Alba? Mira, hi ha un autor que es diu Howard Thurman que diu que no facis el que creus que el món necessita, en el sentit de dir no actuïs perquè el món espera determinades coses de tu, sinó que fes el que et fa sentir viu, perquè el que el món necessita són persones que s'han despertat, en el sentit de aquest despertar, de ser conscient de realment el que vols. I si això està realment alineat amb la teva vida, o hi ha totes aquestes pressions, no? Més morals, també, que d'alguna forma estan condicionant aquelles decisions que prens, no? Per tant, jo crec que en ocasions alguns autors parlen d'aquest despertar, quan ets conscient de quin és el propòsit de la teva vida. I crec que aquí és quan les persones ens fem com bastant imparables, perquè quan tu dius, no, és que jo vull anar cap allà, jo crec que això és bastant perillós per a una societat que intenta controlar els seus individus una mica com és la nostra, no? Llavors, no sé això, a nivell filosòfic també, aquest sentiment, però quan estàs connectada amb el teu propòsit vital també tens com un sentiment de llibertat i de decidir. Llavors, no? Aquest joc del control des de la moral, de tot això. Jo crec que aquí el que acaba en aquesta reflexió, el que un acaba explorant, no? És què és allò que realment faig perquè tinc ganes
de fer, no? I què és allò que em sembla que estic fent voluntàriament i en realitat no és així, no? Això, clar, a la que una es posa davant del mirall de la seva pròpia intimitat, se n'adona que no tot és així, no? És a dir, que moltes coses que nosaltres diem, no, jo ho faig això per tal cosa, no? En realitat és per una pressió o per una inèrcia. Jo crec que el pitjor de tots són aquestes conductes inercials, no? Que fan que sí, cada dia et llevis a les 6 i tal, però per la inèrcia d'haver posat el despertador el dia anterior, no per una altra cosa. No? Per tant, en el fons, jo crec que en el fons del debat hi ha la qüestió de la llibertat, no? I de com percebem aquelles parts de la nostra conducta que realment són lliures i quines són induïdes. No? A propòsit de... perquè amb això m'hi he fixat, no? Allò de quines són les teves capacitats, quines són les teves habilitats, no? Jo sempre cito un gran filòsof del segle XX que es deia Johan Cruyff, i al principi feia això i la gent somreia i ja està. Però cada vegada crec més que tenia alguna cosa de filòsof, perquè i tocava molt. Ell parlava de les calidades bàsiques. O sigui, tu has de saber en què ets bo i intentar amplificar les teves capacitats i minimitzar els teus defectes, que sempre tens, per donar-li una sortida, en aquest cas una sortida professional, esportiva o futbolística, a les teves capacitats. Però l'altre dia vaig llegir una cosa que va dir el papa Francesc, i que és una idea amb la que m'agradaria acabar, no sé què en penseu, que va dir: a vegades un somia coses que mai succeiran. Somieu-les, desitgeu-les, obriu-vos a coses grans, somieu que el món pot ser millor amb vosaltres, i si en feu un gra massa i somieu massa, i la vida us talla el camí, no importa, somieu. Expliqueu els vostres somnis, perquè com més gran és la capacitat de somiar, la vida pot deixar a meitat de camí, però ja has recorregut la meitat d'un camí que ni tan sols t'havies plantejat que podries. I això ho dic per acabar sortint d'aquesta cosa més instrumental de dir, tu mira aviam quines qualitats tens, no? No ho saps, posa't a prova, no? Totalment, sí, no? Jo crec que la capacitat de somiar i de creure que pots fer coses, jo crec que és un valor molt, molt potent que tenim, com molt bé deia ara mateix, no? Que al final el sentit de la vida forma part de la condició humana i el somiar també, no? I llavors jo crec que la societat en la que estem no alimenta gaire això, per això que parlàvem d'aquest concepte de la llibertat. Llavors, és com una amalgama que jo crec que per això deia que en ocasions ens comencem a plantejar quin és el propòsit de la nostra vida molt tard. I jo crec que seria molt interessant ajudar a tenir aquest pensament crític i també introspectiu a les nostres criatures perquè tinguin clar també, mica a mica, que es plantegin també. Jo ara m'estic plantejant coses que penso, ostres, ja me'ls podia haver plantejat fa temps enrere. Llavors, jo crec que també els hem d'ajudar. Igual que allò que dèiem, no t'esperis a que pateixis una desgràcia per posar-te les piles. Si pots ja preparar-te en el tenir clar quin és el sentit de la teva vida i arribes amb la caixa d'eines o de receptes quan tens un problema, és molt diferent quan una persona ha de fer front a una situació traumàtica. Si s'ha treballat una mica o si ve totalment nua d'haver-se plantejat coses. Això és el que deia en Joan Margarit, de tenir el termostat interior a punt pel dia que fa fred, pum, se t'activa automàticament perquè a dintre portes una sèrie de lectures, de músiques, de pensaments que t'ajuden a parar el cop. El que passa que em pregunto que potser això, de preparar-ho, arriba també a determinades edats. No sé si... Jo crec que no, jo crec que els incapacitem bastant a les criatures. Jo ara estic allà una mica fent un experiment a casa, com si diguéssim, amb els meus fills, però jo crec que, ostres, són molt més capaços del que ens pensem. Tenim una societat molt adulcèntrica. Però com ho parles amb una criatura? Bueno, primer fer-los conscients de què senten, què no senten, quines pors tenen, allò que senten ells que els és més fàcil de fer, que veuen, per exemple, amb el seu germà, que potser li costi com el poden ajudar, com es poden fer de mirall els uns als altres, quan hi ha una situació difícil, explicar ells com ho veuen. Llavors, al final, jo crec que una de les grans eines que els hi pots donar és aprengueu a fer-vos preguntes i a buscar respostes, no? Vull dir, les coses no passen només perquè sí. Llavors, pregunteu-vos coses, no? I a partir d'aquí segurament trobaran algun camí.
I en aquest sentit jo no sé si vostè ens podria recomanar, amb tot això que estem parlant, algun llibre, algun autor que dius, això no t'ho perdis, amb el tema. En relació... M'agafes amb el... En relació al sentit de la vida, hi ha algun allò que dius... Amb el pas canviat, també. No? Bueno, Però no té per què ser vull dir, no té per què ser un text filosòfic. Dostoievski, per exemple, és un dels que ha explorat millor l'ànima humana, no? Ara em poses en un compromís, això, perquè, clar, de llibres d'aquests... Camus, per exemple, no? Té un llibre que es diu El mite de Sísif, no? Sí, el mite de Sísif és el d'aquell que els déus condemnen... Van empenyent una pedra per la muntanya, no? A pujar una pedra a dalt de la muntanya, no? I quan arriba dalt de tot, rodola i torna a caure, no? Doncs, en relació al que parlem, és probable que moltes persones tinguin la sensació de que la seva vida, amb això d'obrir i tancar el despertador cada matí, és com una pedra. És el mite de Sísif, que també analitza Albert Camus, no? Clar, llavors, aquí tu pots prendre dues sortides, no una sortida nihilista de dir, bueno, la vida és això, la vida és un desastre, i per tant... I l'altra és, justament, no? Intentar prendre una decisió intel·ligent i, compte, coherent. Coherent. Perquè si ara agafo i dic, bueno, demà no em poso el despertador i no vaig a la facultat, perquè jo, a més, tinc classe a les 8 cada matí, poca broma. I llavors m'acomiaden i no tinc ingressos i tal, llavors no tinc dret a queixar-me. És a dir, moltes vegades quan es parla d'aquesta espontaneïtat i tal, s'oblida de la segona part, no? O sigui, nosaltres som lliures, però també tenim el deure de ser coherents, no? I, per tant, si jo prenc una decisió que és òbvia, no?, que acabarà malament... No et queixis. Sí que em puc queixar... Queixa't, però sàpigues que això no és coherent. No porta enlloc, diguem-ne. No? Però aquest llibre del mite de Sísif, en relació al tema del propòsit, jo crec que podria funcionar com a il·lustració. No? Doncs jo crec que ho podríem deixar aquí. Professor Ferran Sáez Mateu, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer. Alba, per nosaltres també. I tant. Jo tinc la impressió, m'agradarà saber què és el que en diuen els nostres oients i els espectadors a través dels seus comentaris, que avui hem complert amb el nostre propòsit, al començar el podcast, d'haver donat alguna idea que no teníem quan hem començat a escoltar aquesta conversa, que ens escalfarà i que servirà per disparar el nostre termòstat el dia que sigui necessari. No sé com ho veus. Tant de bo, el que dèiem, tant de bo serveixi per fer-nos preguntes i per trobar una mica d'aixopluc emocional, com deia en Margarit, en aquest moment de tanta intempèrie emocional que estem vivint, dissortadament. Volem pensar que avui també n'hem tret l'aigua clara. Moltes gràcies.